Benvinguts una altra vegada aquí en aquest espai radiofònic on estem recollits, conversant tranquil·lament sobre aquells temes de la història del cristianisme que ens interessen a tots, els que som cristians, i els que no ho són com a cultura general, per saber de què va la cosa. Perquè aquests dies estàvem parlant amb el nostre amic Miguel Ángel. Benvingut, Miguel Ángel. Gràcies per estar aquí amb vosaltres. Estàvem parlant dels Reis Mags, una festivitat o uns personatges que d'alguna manera ens afecten a tots, perquè tots hem sigut petits i hem cregut amb els reis, els joguets, i és una festivitat popular que tothom, en fi, coneixem. Així que com a cultura general també ens interessa, i els que som creients, doncs ens interessa també per veure quin espai tenen dins de la nostra fe. I d'això anem a parlar. El dia passat vèiem qui eren, d'on veníem, i hi ha un altre aspecte fonamental dins de la història dels reis, dels mags, que és el de l'estel. Ens diu l'Evangeli que la seva estel hem vist a l'Orient i venim a adorar-lo. Quina estel era aquesta? Aquesta és la gran pregunta. Correcte. És una estela molt especial perquè els guia, es para, torna a arrencar fins a portar-los a Belén. Bé, s'han donat explicacions de tot tipus, naturalistes, si era, per exemple, un omni, un objecte volant no identificat, què era? La Bíblia parla de que ells varen seguir una estela. Vaig a resumir les explicacions. Bueno, diu estel, però podia ser un algo lluminós, una cosa que els hi va cridar l'atenció i la van seguir. Ho parlarem després, efectivament. Ho parlarem després perquè la paraula greca és molt clara. Aster. I aster és estela. Un astre, un astron és una altra cosa. Però la Bíblia és clara en aquest sentit. Però bé, les primeres explicacions són naturalistes. I el primer, jo n'he recollit algunes, el primer va ser Edmund Halley, i ell va identificar un cometa, el cometa Halley. El cometa Halley diuen que va passar en l'any 741-742, després de la fundació de Roma. Però el cometa Halley, aquests anys són l'any 12 o 11 abans de Jesucrist. És molt apropat, però és lluny de la data que han donat nosaltres. Tot i que vam estar mirant en un programa passat el tema del calendari i vam veure que l'any 0 no coincidia exactament amb el que tindríem que tindre, s'escapa, no? S'escapa. Algú, per exemple, menciona a Ireneu. Ireneu no parla del cometa Halley, però sí que parla que Jesús va néixer un poc abans de lo que nosaltres creguem. I es basa en una interpretació de Joan 8:57, en el que uns diuen de manera abusiva tu no tienes 40 anys o no tens 40 anys i estàs, diguem-nos, el que tenim que fer. Però bueno, això és una cosa hiperbòlica que no podem fer eixa comparació. Bé, quan se veia un cometa sempre se relacionava com un mal auguri. En este cas no és així, perquè els magos no era un mal auguri el que havien vist. I el moviment de l'estela, tal com l'assenyala Mateu, evidentment no era el moviment d'un cometa. Per tant, tenim que descartar el cometa Halley, que, per cert, en l'any 1986 va ser visible. Va passar. Va passar altra volta. Sí. Ens diu el relat de l'Evangeli que aquell estel es va parar en un moment determinat, en un lloc determinat, i que després va seguir cap a un altre lloc. És a dir, això no podia ser mai un cometa. Un cometa. Un cometa. Descartat. Bé, seguim en l'explicació naturalista i tenim que arribar a Friedrich Münter, que va viure entre 1700 i 1800, a les acaballes entre els dos segles,
I ell va dir que era una conjunció de planetes, concretament Júpiter i Saturno. Bé, que s'apropaven i que això era una cosa especial, però no es manejava. No es manejava. Per tant, tenim que descartar-ho. Que descartar-lo. Kepler va dir que era una supernova, una nova estrella. És que no tenim, el problema principal de Kepler és que no tenim notícies de que aquesta nova estrella va sorgir en aquella època. En fi, estic resumint un poc. Tenim també l'explicació d'Heràsica, dels jueus. Hi ha alguns autors que creuen que és una explicació particular d'una narració, i concretament és la narració de Balaam. Balaam va fer una profecia que ell va dir en Números 24:17: «Ho veuré, però no ara, o miraré, però no de prop, sortirà una estela de Jacob i això crearà un regne». Bé, en les versions del Targum i el document de Damasco li donaven a aquesta profecia una veracitat. Una veracitat i sobretot un sentit messiànic. Un sentit messiànic. Bé, la veritat és que el Nou Testament de Judà, que és un llibre apòcrif, identifica l'estrela amb el Messias. I en la ment de molts jueus estava així. Quan, de fet, va aparèixer Bar Kocheva en la segona rebel·lió dels jueus en temps d'Adrià, a Bar Kocheva l'identificàvem amb l'estrela de Balaam. Però jo no crec en aquesta interpretació, crec que és una interpretació sobrenatural. I hi ha escriptors, pares de l'Església, com Efren, que va dir que era un grup d'àngels. En eixa línia va també una escriptora que vaig mencionar en un programa. Ellen White diu que també era un grup d'àngels. I a mi aquesta teoria em sembla que és bona, em sembla que és bona perquè l'estela era un algo que no funciona com una conjunció de planetes ni com un cometa. Era un aconteixement extraordinari. Extraordinari. Jo crec que hauríem parlar d'aquesta teoria, d'aquesta opinió. Per què? Perquè l'estela és, en la Bíblia i fora de la Bíblia, moltes voltes s'identifica amb àngels. Apocalipsi 1:20. El misteri de les set esteles que has vist són els àngels. Apocalipsi 12:1, la tercera part dels àngels es menciona moltes voltes. Però és que, a més, jo tinc que fer una cosa i tinc que dir una cosa, i és que possiblement en el programa d'avui no puguem fer-lo, però podem fer un altre programa, i és explicar que cada volta que en els evangelis de la infantesa de Jesús, que són Mateu i Lluc, es presenten anuncis relatius a Jesús, sempre els fan àngels. Sempre, sempre, sempre. La pregunta és, per què Mateu no emplea àngels, no va dir que eren àngels? Jo crec que en el proper programa ho podem contestar. Per què mereix la pena? Doncs aquesta és la pregunta que ens queda pendent pel proper programa. Eren àngels? No eren àngels? L'estel de Belém? Ho veurem en el proper programa.
Si ho volen saber, no s'ho perdin. Acompanyi'ns també amb aquesta reunió d'amics que tenim amb el nostre amic Miguel Ángel Roig i ho esbrinarem i ho arribarem a saber. Gràcies, Miguel Ángel. Gràcies a vosaltres. I gràcies a tots vostès també. Els he parlat en Jordi Abad amb molt de gust, com ho farà també, si Déu vol, el proper programa.